l'Oller per parlar d'un projecte que han fet els residents d'aquí del Casal Oller i alguns dels alumnes de l'Institut Escola Carles Capdevila d'aquí dels Hostalets. Un projecte intergeneracional que ha tingut un resultat, jo crec que bastant positiu. Guillem Rico, bona tarda. No sé si t'imagines per on van els trets, si saps una miqueta per on anem i si no d'aquí una estona t'ho expliquem. Bona tarda. Sé una mica per on va, però en tot cas ho deixarem per desvetllar-ho d'aquí uns minutets. Fins ara tornem, de seguida tornem cap a Balenyà. Avui començarem parlant d'aquesta proposta. A l'espai de l'entrevista parlarem d'una nova associació, Ramats Montseny. També ens anirem a veure un assaig de la Patum Infantil de Berga. Parlarem de les fonts d'aigua que han instal·lat al Teatre Cursal de Manresa per ser més sostenibles i acabarem fent esport. Quin esport? Doncs ens ho avança ara la Mireia al sumari. Avui acabarem el programa jugant a tennis de taula. Ho farem en un taller gratuït que s'ofereix a cupons. El tennis de taula, o també dit ping-pong, diuen que és una medicina natural pel cervell, perquè el manté actiu, sa i en forma. D'aquí uns minuts en sabrem els beneficis, en directe, com sempre, al torn de tarda. El treball entre diferents generacions sempre és positiu i, si no, que els ho demanin els alumnes de segon d'ESO de l'Institut Escola Carles Capdevila de Balenyà i els residents del Casal Oller, també de Balenyà. Guillem Sánchez, bona tarda de nou. Què n'ha sortit d'aquest treball conjunt intergeneracional? Doncs, Guillem, bona tarda. N'ha sortit un curtmetratge que, si no has vist, jo recomano que puguis veure, un curtmetratge que es diu La Gran Missió, i de fet avui estem aquí al Casal Oller amb alguns dels seus protagonistes, tant les persones grans d'aquí del Casal com també alguns dels alumnes de l'Institut Escola Carles Capdevila. I de fet jo el que vull és començar demanant amb els actors d'aquí d'aquest curtmetratge, per exemple, amb la, a veure si me'n recordo del nom, amb la Júlia. Júlia, bona tarda. Bona tarda. Què feies tu? Què et va tocar fer amb el curtmetratge? Vaig pelar patates i unes cebes i vam fer una truita. I com ha sigut el treball aquest amb aquests joves que tenim aquí darrere, que ara parlarem amb ells? Ha sigut divertit? Ho havíeu fet mai de treballar amb ells? No havíem treballat mai, però han sigut estupendos. Ens han deixat una gran ensenyança a nosaltres mateixos. Una manera de mantenir-se actius, com per exemple també amb la, ja no me'n recordo del nom, ho sento molt, amb la Núria. Núria, bona tarda. Bona tarda. Tu què feies amb el curtmetratge? Jo em van posar a fer de mestre, de senyoreta. I ho vas fer bé? Els alumnes que tenim aquí darrere estaven contents amb el que els ensenyaves? Sí, sí, el que passa que es va equivocar i ho va fer malament i em posar les mans al cap, però ja ho van corregir bé. De fet, ara els hi demanarem també amb aquests alumnes, però aquí tenim a més protagonistes del documental, per exemple, a veure, i ara me'n recordo del nom tampoc, una de les dues és la Paquita. Paquita, bona tarda. Bona tarda. Tu què feies amb aquest curtmetratge? Jo feia de senyora de la neteja. Sí, que em sembla que et vaig veure que estaves ajudant o ensenyaves algú a netejar alguns lavabos de l'institut, oi? Vigilava aviam com ho feien. I ho feien bé o què? Primer no, després sí. I aquí saludem també a la Pilar. Pilar, bona tarda. Bona tarda. Ha sigut maco treballar amb aquests alumnes d'aquí darrere de l'institut? Sí, i tant. I per què? Per què ha sigut maco treballar amb ells? Mira, perquè són molt amables i són molt trempats. Donen molta energia, no? També, suposo. Sí, donen molta energia. Doncs, de fet, mira, anem a intentar parlar amb ells, a veure si també ens transmeten aquesta mateixa energia. Els tenim aquí. Ells són, a veure si me'n recordo els noms. Oriol, bona tarda. Bona tarda. En Jan, bona tarda. Bona tarda. I l'Abril, bona tarda. Bona tarda. Com a actors, us heu entès amb els residents aquí del Casal Oller, Jan? Sí, sí, ens hem entès i al final el resultat ha estat molt, molt xulo. Abril, com va ser gravar aquest curtmetratge? Vau trigar-hi molts dies o vau treballar durant molt de temps, això? Vam treballar dos dies a l'escola i dos dies aquí vam treballar al Casal Oller i van ser quatre dies en total bastant intensos. I em sembla que hi va haver alguna presa falsa, perquè al final del curtmetratge hi ha alguna presa falsa. Vau haver de repetir moltes coses o no? Bueno, alguna cosa sí, però ens vam entendre molt bé amb el càmera i tot i va estar superbé. Oriol, a tu què et tocava fer amb el curtmetratge? A mi em va tocar interpretar una obra de Sant Jordi, que primer sortíem al revés i després al final vam aconseguir sortir correcte. Ha sigut maco poder treballar amb les persones grans d'aquí del Casal, Oriol? Molt, molt. Per què? Primer perquè van ser molt amables amb nosaltres, després vam treballar molt bé junts, i jo crec que el resultat va ser molt divertit de veure i crear-lo.
Per tant, Jan, qui no hagi vist aquest curtmetratge, l'hem de recomanar que el pugui veure. Com el resumiríem? Quin argument té aquest curtmetratge? Jo crec que aquest curtmetratge és una mica l'ensenyança que ens poden donar, encara que potser molts no puguin, hagin accedit a l'educació. Al final, les vivències i l'experiència que tenen ens sumen a la seva saviesa, a la nostra, Jo crec que els animo a que el vegin perquè és molt xulo. Doncs em sembla que l'Anna també estarà d'acord, suposo, amb aquesta afirmació que feia ara mateix en Jan. Anna, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Quin és l'objectiu de projectes intergeneracionals com aquests que donen com a resultat aquest curtmetratge, aquesta la gran missió? Doncs l'objectiu és aquest, bàsicament, no? L'intercanvi que hi ha entre les dues generacions, que moltes vegades doncs, hi ha nanos joves que no tenen l'acostum de, o que no tenen l'hàbit de conviure amb persones grans, i apropar les dues generacions és important, no? I el fet que les persones grans a vegades que viuen a la residència, des de fora pot semblar que són persones que necessiten doncs, que els hi facin moltes coses, que necessiten molta ajuda, però són persones amb un aprenentatge, amb una motxilla que porten. I que ells poden ajudar, també. Exacte, i que ells encara tenen moltes coses per ensenyar i per demostrar, no? Llavors, una mica la idea va ser aquesta. Anem a fer un curtmetratge on les persones grans les empoderem de tot allò que poden fer i que poden ensenyar encara als joves. De fet, esteu d'acord amb mi que al principi del curtmetratge els joves queden una mica així com que una mica palanganes, que no saben fer massa res i que els grans els ajuden. Molt estereotipat, però seria una mica això. Doncs Anna, anirem seguint si hi ha més projectes i més idees. Moltes gràcies. A vosaltres per venir. I ja ho sabeu, si no heu vist aquesta gran missió que han fet els residents aquí del Casal Oller i els alumnes de l'Institut, no us ho podeu perdre, busqueu per exemple pel YouTube i vinga a mirar-ho. Doncs això és el que farem quan acabi el programa. Gràcies, Guillem Sánchez, que vagi molt bé. I el que fem ara és passar a l'entrevista. Avui volem fer-nos ressò d'una nova associació que es diu Ramats Montseny, que vol aconseguir salvar, per dir-ho, salvar la ramaderia extensiva del Montseny. I en podem parlar amb la Laia Aguilar. Bona tarda, Laia. Bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos avui al torn de tarda. Explica'ns una mica, la ramaderia extensiva està en perill al Montseny? Bueno, jo penso que, suposo que és una opinió generalitzada, però no és només el Montseny. És a dir, cada vegada tenim menys caps i menys pastors, per tant, els haurem de cuidar. D'on neix la idea de crear aquesta nova associació? Bé, Ramats Montseny, la intenció que té és una associació público-privada, és a dir, hi ha una part amb un suport d'ajuntaments i una part de pastors. I gent implicada. Llavors, serà treballar demà, és a dir, sumar. Això, per quin motiu vau decidir? Parlàvem ara d'això, que està en perill la ramaderia. En quin moment dieu, anem a crear aquesta associació per posar-hi mà i poder-ho revertir, en certa manera? Ja feia temps que s'anava rumiant, l'únic que havíem de tenir una manera de treballar i ajuntar-nos, no? Llavors, hi ha tres ajuntaments, Brull, Montseny i Tagamanent, que estan implicats com a un suport, més els pastors que hem començat amb els pastors que són d'aquest territori. Lògicament, hi ha 18 municipis de la reserva, hi ha més pastors, hi ha més ramats, més explotacions, cada una d'una casuística diferent. Hem començat i és de mica en mica que anirem treballant, escoltant i treballant per als pastors i les explotacions i amb ells també, lògicament. Ara parlava, feia referència una mica, quanta gent integra ara l'associació? Entenc que amb la voluntat d'ampliar-la, no? No, hem començat, és a dir, ara hi ha els socis que, diguéssim, per voluntat han creat junta i ara és començar, hem començat a fer la primera reunió, crear o pensar en quins reptes en un inici volem començar a treballar i poder oferir això, és a dir, no podem tenir un soci sense que primer estiguem oferint uns serveis, no? Llavors, hem plantejat quins són els reptes que vol proposar aquesta associació i de cara a tenir aquests i començar amb aquests projectes, començar a pensar en que els pastors es vulguin anar associant, mica en mica. Podríem desgranar una mica quins són aquests reptes que ara parlaves que us heu plantejat? Sí, tant. El primer de tots, al final, és una molt bona gestió del territori. És a dir, els pastors, i més amb aquest canvi climàtic, estan necessitant d'aquest menjar, que no hi és. Per tant, gestionar el territori que tenim, com que
Ramats Montseny ve a ser com una germana de l'associació d'Estella Montseny, una mica és també aquesta gestió de territori, també com treballar, com s'està fent amb Estella, d'obtenir del bosc el que seria més pastura. És a dir, de vegades pensem que tallar o treure bosc i fer més pastura és com dolent, no? Pensem que tallar arbres és dolent i no és nociu, és tot el contrari, és una salut per aquells boscos. Com més pastura tinguem, més talls per als incendis, és a dir, per una prevenció d'incendis, molt més correcte tenir aquest tipus de treball. Per tant, treballar també amb Estella Montseny per aconseguir aquest territori, no? I anar parlant amb propietaris i amb pastors. Doncs... aquest n'és un. Un altre seria el tema de l'aigua. És a dir, no podem tenir pastors ni explotacions sense aigua. Llavors, aquesta serà una altra, també, i anar treballant aquest tema per crear infraestructura, un servei tècnic de veterinari, no?, per facilitar també tot el paperassa que tenen els ramats i les explotacions. I anirem fent de mica en mica, això sí. Poder anar fent aquests reptes d'una manera consolidada i que siguin, que puguin semblar un... que se serveixin d'optimisme per aquestes explotacions i aquests pastors. Doncs esperem que sí, Laia. Moltes gràcies per explicar-nos doncs, com funciona una mica, com ha nascut aquesta nova associació de Ramats Montseny. Gràcies per ser avui aquí al Torn de Tarda i que vagi molt bé. A vosaltres, moltes gràcies. Bé, el que fem ara és anar-nos en cap a Berga, perquè des de dilluns, cada tarda a partir de les 7, els més de 100 nens i nenes que participen en alguna de les comparses de la Patum Infantil ja assagen a la zona esportiva de Berga. I qui ha anat a assajar avui amb ells? Doncs l'Eric. Eric, bona tarda. Com està anant aquest assaig? Què esteu fent? Tu ja ets una mica gran, eh? Potser per incorporar-t'hi? Sí, jo si hagués de fer la Patum Infantil, no sé pas en quina figura podria quebre, perquè les meves mides i proporcions són una mica grans ja. Mireu, som a la zona esportiva de Berga. Ha començat fa uns minuts l'assaig de la Patum Infantil a l'exterior, eh? Novetat, perquè portem uns dies amb tempestes, amb pluges a les tardes, i això doncs dificulta que l'assaig es pugui fer amb normalitat a l'exterior. Però avui, de moment, la pluja fa una treva. Tati Montaner, el president, de fet, de l'Associació de la Patum Infantil. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Imagino que avui contents de poder-ho fer aquí al carrer. Home, sí, ja ho diem. O sigui, és començar a fer la Patum Infantil i començar a ploure. Des d'aquí, qualsevol municipi que necessiti que plogui, que ens llogui la Patum Infantil i plourà segur, eh? És la manera. No, la veritat és que molt contents i bé, que en respecte al temps sempre és bo. Quants nens i nenes participen enguany d'aquesta versió xica de la festa? Tenim 172 nens a la Patum Infantil, cosa que és una gran estructura, tenint en compte que els assajos hi ha menys nens, perquè en els plens hi solen haver sempre més nens, però són uns 172. Molt bé. Són més que altres anys o es manté la línia...? No, tenim els mateixos. L'únic que va fluctuant una mica és el salt de plens, que hi ha més nens o menys nens. Llavors, quan tanquem llistes, tanquem llistes. Aquest any hi ha 54 plens. Una novetat especial que puguem explicar de la Patum Infantil? Per sort, o sigui, la novetat és que no hi ha novetats, perquè cada any hi ha novetats i estem treballant en un projecte que, si Déu vol, l'any que ve estarà ja a la llum i que és super, super guapo, que fliparà tothom. I la veritat és que el que estem fent és fer Patum, que ja és una novetat, després de pandèmies i històries, i si en respecte al temps és una bona notícia. Són uns dies especials, entenc, pels nens i nenes. Ja no només perquè cada dia falta un dia menys per Corpus, sinó per aquella falera de cada dia a les 7 aquí al pavelló per participar d'una de les figures, no? Com ho expliquem, això, perquè la gent ens entengui? Bueno, aquí el que fem és ensenyar als nens, no? Seria com un entrenament, diríem que és una cosa així, però és una mica diferent, perquè el que intentem és que sigui bastant didàctic, que sentin molt la música, que aprenguin moltes vegades per repetició, però també per lògica, i la veritat és que és molt divertit. O sigui, és un lloc en el qual és accessible per a gent que té els nens molt petits i que comencin a sentir la Patum, i és un dels atractius, que puguin venir amb cotxet aquí, que puguin veure la Patum i començar a olorar i a sentir una mica el que és la festa. I ara aquí estem veient els Surs i Cavallets, però cadascú està repartit en una zona. Fins i tot els nois i noies que practiquen les masses o els gegants, aquests dies ja utilitzen fuets, també, perquè s'han d'habituar. Sí, per sort aquest any, des del primer dia, hem tingut els fuets. A baix hi ha un tancat, en el qual allà assagen, ja ho veureu. I el que fem ara és això de fer els assajos per parts, perquè d'aquesta manera ho fem molt més ràpid. O sigui, cada part es concentra molt en ensenyar bé la comparsa. Llavors, això, la veritat és que ens dona molt bon resultat.
Tot això que expliques és gràcies als monitors, a diferents persones, ja sigui de la Patum Gran o persones doncs, que tenen interès en certa comparsa, que els ensenyen els pas. Sí, sí, això per sort tenim una molt bona salut en aquest aspecte. Hi ha molts nens i nenes que han passat per la Patum Infantil i que s'han quedat a ajudar-nos, cosa que agraïm moltíssim. I és una feina que és molt maca, però que també han d'estar aquí cada tarda i estan bastanta estona ensenyant als nens i ensenyant-los el millor que saben doncs, la Patum. I realment cada any és de nota, perquè estem supercontents de tant com aprenen i de que això ja sigui un relleu de per sempre, perquè quan ja saps ballar una comparsa ja la pots fer sempre i llavors pujar a la gran si tens sort. Tu anava a dir, estem de fet el quart dia d'assaig i els Tours i Cavallets, per exemple, no han fallat ni un, tothom ho ha fet a la perfecció. Sí, sí, van molt bé, no sé si és gràcies a les xarxes i que tenen per sort gravada molta cosa doncs en hemeroteca i coses d'aquestes i realment és brutal perquè arriben ja gairebé sabent-ho i això està molt bé, la veritat. Tatem Montaner, el president de l'Associació de la Patum Infantil, aquí agraïm molt que avui ens hagi acompanyat. Us queden encara dies de feina, però tot estarà a punt el divendres, d'acord? Sí, sí, segur, el divendres. Esperem que no plogui i sortirem amb tots vestits de gala i amb la millor de les il·lusions. Moltes gràcies. Moltes gràcies i molt bona Patum. A vosaltres, moltes gràcies. Molt bé. Ara és el torn de l'Àliga, han acabat els cavallets, ara és el torn de l'Àliga, la que està doncs, practicant els seus passos solemnes en aquest dijous d'assaig a Berga. Això vol dir que s'acosta la Patum. Bé, doncs estem veient aquest assaig de l'Àliga aquí a Berga, de l'Àliga Infantil, de la Patum Infantil, com ens estaven explicant ara. I res, el que fem ara és continuar i ens n'anem de Berga cap a Manresa, perquè el que es volem plantejar ara és una proposta que fan des del Teatre Cursal de Manresa. Durant aquesta primavera fan una nova edició dels 5 projectes del servei educatiu, això vol dir que hi passaran més de 4.000 infants al teatre. I per això el que fan és posar en marxa una iniciativa per ser més sostenibles, que us expliquem a través del següent reportatge. Aquesta és la font que hi ha instal·lada aquests dies al pati del Cursal de Manresa en el marc dels projectes del sistema del servei educatiu del Cursal. Cristina, per què ha optat per instal·lar aquesta font? Doncs perquè des de sempre fins aquest any, en tots els projectes que fem, donàvem unes ampolletes d'aigua de plàstic a tots els nens. I ja feia temps que anàvem donant voltes al tema perquè, a part de tot el gas de plàstic, que hi havia també moltes ampolles, els nens feien un glob i ja la llançàvem. Llavors era, no sabíem ben bé com tallar-ho i llavors vam pensar quina manera podíem fer per no demanar directament que els nens portin l'aigua de casa o de les escoles, vam pensar que estaria bé donar l'opció també que se'l puguin omplir d'aigua aquí al mateix pati quan arriben. L'altra part implicada en aquesta iniciativa és Aigües de Manresa. Alba, aquesta no és la primera font que instal·leu. Exacte, nosaltres des de l'any passat, tot i que ja ho havíem anat fent amb la transsèquia, vam oferir la possibilitat als ajuntaments de l'àmbit d'Aigües de Manresa a poder instal·lar aquestes fonts portàtils per a esdeveniments on hi hagi molta gent. D'aquesta manera nosaltres demostrem el compromís que tenim amb el territori i a la vegada doncs, fomentem esdeveniments que siguin més sostenibles i fomentem el consum d'aigua de l'aixeta, tot i que ara de forma més racional. A quins altres espais heu instal·lat aquest tipus de fonts? De fonts d'aquestes n'hem posat a la transsèquia, per exemple, n'hem posat a la Festa Major de Manresa l'any passat, aquest any tenim peticions també de l'Ajuntament de Sant Pedor, n'hem posat a Sant Salvador Guardiola, la marxa nòrdica que vam fer fa un parell o tres de setmanes, bueno, a diferents tipus d'esdeveniments quan ens ho demanen. Com és la instal·lació d'aquestes fonts? Bé, nosaltres ens han de fer la petició, això sí, des dels ajuntaments, a través d'un formulari que tenim a la pàgina web. Llavors el que mirem és valorem on la volen posar i si és possible, perquè no sempre és possible. Necessitem que hi hagi una presa d'aigua i necessitem també que hi hagi un desaigüe proper, perquè l'aigua, bueno, ho veieu que es recull, se'n vagi, la que no es perdi, no caigui al terra, sinó que se'n vagi al clavegueram i la puguem també recuperar. Estem parlant d'una gran quantitat d'infants que durant aquest mes de maig passen pel Teatre Cursal i, per tant, també una gran quantitat de residus que generaven fins ara. Exacte. En total, que vam començar a l'abril aquest any, són uns 4.000 nens que passen. Vull dir, gairebé prop de 4.000 ampolletes d'aigua que acabàvem donant i que, com deia, la meitat acabaven llançant-se. O sigui, malbaratament de plàstic i d'aigua, també. Per tant, ara que
estem com tots molt més conscienciats amb el tema d'aigua i tot, vam pensar que era l'any per fer-ho. Com està funcionant? Com han rebut aquesta iniciativa els infants que venen fins aquí? Les escoles ho van trobar bona idea, perquè les escoles també estan fent una feina de conscienciació amb els alumnes, per tant, no hi ha hagut cap tema. N'hi ha que la utilitzen, n'hi ha que ja la porten plena de casa o de l'escola, però com a mínim els donem l'opció que qui la porti buida pugui portar, perquè els nens sí que hem demanat que portin ells la seva cantimplora, que ja és una cosa molt habitual també a l'escola. Per tant, estem parlant d'un pas més que fa el Teatre Cursal per ser més sostenible. Ah, exacte, sí, sí. I una mica la idea del Cursal és en general, no només amb l'aigua, també a nivell d'infraestructures, d'il·luminació, tot s'està fent aquesta aposta. Jugar a tenis taula és una activitat molt recomanada per mantenir el cervell actiu segons els experts i al poble de Copons, a l'Anoia, ofereixen un taller gratuït per a tothom, per grans i per petits, per aprendre i practicar-lo. I qui s'ha apuntat en aquest taller avui, aquesta tarda, doncs és la Mireia. Mireia, bona tarda. Veiem que ja està molt posada. Aquí sí que ja no, eh? Tens prou Mireia, estil encara, sí, Mireia? M'has agafat aquí, practicant. Tu creus? No, sabem que no, eh? Però és que l'Eloi m'està ensenyant a fer quatre cops. I escolta, vaig aprenent, però això és més difícil del que sembla, eh? I cansa. I a part de que necessites concentració, també cansa físicament. Jo ja estic esbufant. A veure per aquí on està el Moisès, que m'explicarà quatre coses. Moisès? Hola. Moisès, bona tarda. Que has perdut la pilota, veig. Bueno, aquí estem fent uns quants toquets aquí passant l'estona. Moisès, això ha començat amb tu aquí, Copons. Com ha estat? Doncs sí, mira, casualitat. Les coses hi porten. Tot va... Bueno, si dic, tinc un amic aquí, que ell forma part d'un grup que vam muntar a Igualada, que som els Senyors. Estem morint d'èxit, perquè no podem agafar ningú més. No hi cabem. I arran del programa de la Melera del Tot, vàrem sortir a la tele i a partir d'aquí, doncs bueno, ell em va dir si podríem venir aquí a plantar la llavor del ping-pong. I aquí ens tens, mira, avui no hi ha gaire gent. Veig que tu també esbufegues, eh? Ho estaves donant tot, t'ho dic. Oh, bueno, és que s'ho és molt bé. Escolta, veig que esteu molt en forma, que ho sé. Però escolta tu, com us moveu i com en sabeu, eh? Hauries de veure el nivell. Quan vaig començar amb tota la colla dels Senyors d'Igualada, pensa que érem tres, ara som a vora 20. Uh-huh. I la feina era fer tres vots amb la pilota. Uh-huh. Ara em foten calent. Han pujat de nivell una barbaritat. I tu, Moisès, hi vas començar a jugar a ping-pong perquè et van dir que és una manera de prevenir això, possibles malalties que venen relacionades amb la bellesa, com l'Alzheimer, etc. I vas dir, calla, doncs posem-nos a fer ping-pong i a mantenir-nos sants. Activitat. El ping-pong té unes condicions bestials, perquè t'aguditza el que se'ns va per l'edat parant, que és agilitat mental, és flexió, rapidesa, tot això sembla mentida, però encara que tinguis 70 i pico, jo en tinc 69 més 2. Doncs seguir jugant, Moisès. No sé què. Va, que jo vull aprendre una mica de tècnica aquí, que el Xavi m'ajudarà a saber quatre coses. El Xavi és el tècnic, d'aquí, és el que en sap més. Com hem d'agafar la pala? Si som principiants, com hem de fer això? La posició d'agafar la raqueta, l'europea, que diuen, és aquesta. Uh-huh. I l'asiàtica, que és aquesta, és una altra manera. Aquí juguem així. Uh-huh. I el cop és aquest, és molt simple. És tirar endavant amb la dreta i endavant amb el revés. I ja està. I així ja podem començar a gaudir, eh? Ja anirem agafant després més destresa. Això és el bàsic, i amb això jugues al ping-pong i pots fer l'esport del tenis taula, o sigui, evolucionar cap al tenis taula. Mm-hmm. Perquè aquí ja venen els cops amb efecte, listats, i va jugar-te molt, que és la gràcia. Que això dona molta agilitat, molta reflexes, t'estimula el cervell i sincronitzar el teu cos, el teu moviment, anar a buscar una cosa dient-li les ordres amb el cos. Moltes gràcies, Xavi. Vinga, a seguir jugant. Per aquí tenim més jugadors. Mira, tenim un de joveníssim, l'Eloi, hola. Hola. Que ets aquí amb el teu avi, amb el Víctor, oi? Hola. Sí, hola. A veure, m'han dit que s'ha fet l'activitat aquesta del ping-pong a aquesta hora del dijous perquè a l'Eloi no li anava bé cap altra hora i aquí som perquè ell pugui venir a jugar, eh?
No, no, exactament no. És perquè també hi ha nens de la meva classe que a vegades venen els caps de setmana i els dijous, perquè els hi vaig dir si vindrien i això, i van dir sí, sí, ja vindrem perquè és molt guai i això. I alguns nens també van venint i això. I adults i senyors del poble, que ja sabien. I senyores del poble també? També, també, de tot. I qui va ser? El net que va ativar l'avi perquè vingués a jugar, o l'avi que va ativar el net, o els dos alhora? Tots dos. Tots dos, sí? Més o menys va ser els dos. Ell tenia moltes ganes de jugar, no podia baixar a Igualada, i llavors després es va idear d'organitzar això aquí, junt amb el Moixés, com hem estat comentant, i mira, té bastant èxit, sembla bé. Què us agrada més a vosaltres de jugar al tennis de taula? Bueno, jo faig diversos esports i el tennis de taula m'agrada molt, és pel moviment, per l'elasticitat. Després passa una cosa, que amb el tennis de taula tens de pensar constantment i tens d'agafar molta agilitat. Si no agafes molta agilitat, és impossible que puguis tornar les boles. Si és un estàtic així, vull dir, sí, tornar alguna bola, però no hi ha res a fer. El tennis de taula és molt complet. Jo tinc ganes, d'aprendre amb vosaltres, d'agafar agilitat, d'agafar una mica de destresa i de reflexes, perquè m'he vist una mica malament, allà al començament. Me n'ensenyeu ara? Com vulguis, sí? I tant. Va, doncs em quedo aquí fent uns cops, que tinc els millors mestres, L'Eloi ja m'ha dit que em puc quedar l'estona que vulgui aquí. Ens quedem a cupons, fent aquest taller gratuït de ping-pong. Doncs va, deixem que vagis agafant agilitat i vagis agafant també tècnica. Gràcies, Mireia, que vagi molt bé. Nosaltres arribem al final del programa d'avui. Demà tornarem amb més propostes, com sempre. Per exemple, serem a Torelló, on comença el Festival d'Arts al Carrer, el Festus. També serem a la inauguració d'una exposició que es diu Si jo no sé mares, del col·lectiu La Incòmoda, entre altres propostes, que seran demà a les 7. Que vagi molt bé.